Una cosa que aquest any és exclusiva per aquest any, que és la fumarola, que és aquest preprograma o aquest programa anterior al que és pròpiament Lluerni el dissabte. Això és una activitat que programem exclusivament aquest any amb ocasió de l'Any Internacional de la Llum, que és una iniciativa de la UNESCO, i que amb ocasió d'això, doncs, i nosaltres adherits a l'Any Internacional de la Llum, ens ha semblat oportú, doncs, donar una mica més d'envolum, fer una mica més d'activitats, o unes activitats una mica, donar-hi una mica més de rellevància al que seria pròpiament el Lluerni habitualment. Justament aquesta que estem aquí i que us ensenyarem és una de les produccions del festival que s'ha fet, que hem fet un encàrrec específic en Quim Domènech, que tots el coneixeu, i amb en Norbert Fernández, també els de casa sabeu exactament qui és cada un, però d'alguna manera per demanar-los que fessin una creació específica pel festival. Ja teníem una mica l'idea de com podia anar això visualment, que seria a partir d'uns dibuixos, els dibuixos cobrarien vida a través de les, deixarien de ser estàtics i cobrarien vida a través de les projeccions, i però no sabia, hem estat treballant, bueno, això es va començar, em sembla que era el mes d'abril a treballar-ho, i fins fa molt poc no sabíem en el lloc on es faria, vull dir que hi hem treballat amb els plafons com a fondo, amb la possibilitat de que això es pugui portar també en altres llocs i que en el Festival de Lluernia es havia també d'ubicar en un espai, diguem-ne, protegit, en un espai tancat. I a partir d'aquests telepoemes que estan recollits en un llibre que es diu No pesquis mai amb els ordeigs d'un altre, doncs a partir d'aquests poemes ha estat quan hem construït tot el món de dibuixos i tot el món de moviment. I dura 6 minuts, l'obra té música incorporada. Hi ha un projecte internacional, un projecte europeu en el qual Lluernia està implicada, que es diu Flaner, que és un projecte que aquest any se'n veurà molt poca cosa i es veurà bàsicament l'any que ve, però que aquest any ja veureu per aquí, en el nostre festival, convidats més de 20 responsables de festivals de fotografia, bàsicament, i d'altres estructures que formen part d'aquest col·lectiu Flaner, que és un projecte que bàsicament el que vol fer és reflexionar sobre la mirada del Flaner, la mirada del dandi, la mirada del visitant sobre la ciutat. I per tant, més que mai, com si haguéssim un espai com Lluernia, que el que vol és redescobrir aquests espais amb noves llums, amb noves mirades, és Lluernia poder, dintre d'aquest programa Flaner, és l'únic festival que no és de fotografia, però que s'inscriu perfectament amb el que és pròpiament la idea primigènia del Flaner, del que és el programa europeu.